Bé, primerament haig d'aclarir que no em refereixo a la guerra de l'any 600 perquè jo encara no havia nascut i ni sé si tan sols hi va haver-hi guerra en aquell temps. Em refereixo a la guerra que em va donar el tenir un 600, un cotxe 600 a casa, que aquesta sí que l'he passat, per desgràcia, dins de casa meva precisament. I ja us diré com va anar. Ja feia temps que a casa meva, a l'hora de dinar, no hi havia mai tranquil·litat. La meva mamà política, perquè jo tinc la sort de viure amb la meva mamà política, deia de tant en tant: sabeu qui he vist amb cotxe? El senyor Rossell. Jo quiet. Un altre dia: que no sabeu pas qui he vist a passar també amb un cotxe? El senyor Julià. Jo tranquil. Un altre dia: sabeu, es veu que li han donat un cotxe. Mai diríeu qui he vist a passar amb cotxe. Doncs el senyor Puiggròs. Jo mut. Un altre dia ja s'hi va juntar la meva dona. Això vol dir que la filla de la meva mamà política, que va dir: oh, quasi bé tots els nostres amics en tenen, del cotxe. I el meu nen, el meu fill, que té 16 anys, i encara fa el primer de batxillerat, que és un gamarús, encara va afegir: oh, i a col·legi tots els nens i tots els nois els venen a buscar amb cotxe, menys nosaltres. Jo, aleshores, ja vaig perdre la paciència i vaig dir: això s'està posant pitjor que l'1 de Cuba. I aleshores jo vaig donar un cop de puny sobre la taula i l'endemà me'n vaig anar a veure una casa d'aquestes que venen cotxes per veure si solucionava el problema. Entro i dic: Déu lo guard, voldria un cotxe. Oh, l'ha de sol·licitar, em van dir. Oh, carai, doncs què estic fent jo aquí? Diu: no, home, no es posi nerviós, home. L'ha de sol·licitar per escrit. No es preocupi, no demanem grans coses. Vaig veure els patracols, vaig veure que no tenia gran importància. Em van demanar un certificat de bona conducta de l'alcalde de barri, un certificat de revacunació, un certificat de l'Escola Municipal de Música conforme ja sé tocar la bocina, en fi, poques coses. Jo li vaig dir també si volia el certificat de penals. Em va dir que no, que això ara només ho exigien els porters de futbol. Bé, me'n vaig anar al cap de pocs dies i em van donar el cotxe. Ja el tenim, escolteu, gràcies a Déu, ja hi ha pau i tranquil·litat. El tenim al carrer, escolteu, ens ho va aconsellar un amic nostre, diu: l'has de tenir al carrer, és quan surt més barat. Però nois, tots fèiem una cara, molt mala cara, perquè, esclar, el tenir el cotxe al carrer vol dir vigilar-lo tota la nit. I nosaltres ja fèiem torns per vigilar-lo, oi? Perquè, esclar, anàvem perdent la salut fins que a l'última hora em vaig decidir avisar el vigilant i posar-me d'acord perquè me'l vigilés ell. I l'home, ara donant-li una propineta, doncs hi perd totes les nits, perquè els que piquen de mans ja no els hi fa cap cas, però el cotxe no el deixa de petja, escolteu. L'altre dia encara em feia gràcia perquè jo ja m'estava ficant al llit i sentia un que deia: no, aquí no, fora d'aquí. Es veu que hi havia un gosset que s'hi acostava i volia fer alguna cosa d'aquestes de les seves, oi? No, el cuida molt, el vigilant el cuida molt. Escolteu, és una gran cosa el tenir cotxe. Ara els diumenges, perquè ja se sap que els diumenges els que tenen cotxe no dinen mai a casa, doncs de tant en tant ens n'anem a fora. I ho passem molt bé. Bueno, jo ho dic que ho passem molt bé. La veritat és que ho passem bastant malament, però jo a casa dic que ho passem molt bé. Però de menjar bé no em menjant mai bé. L'altre dia, que vam sortir un diumenge, que vam tenir la sort de tenir un pi que encara no estava ocupat, vam fer un arròs amb formigues, perquè només vam menjar que formigues, que deixin-lo anar, I dic deixin-lo anar perquè caminava sol, aquell arròs. Mare de Déu, quin desastre és tenir cotxe, Bé, com he dit abans, els dies de feina jo no l'agafo mai, el cotxe, perquè hi ha massa trànsit pels carrers. És horrorós, jo no m'agrada prendre mal a la gent, no m'agrada atropellar ningú, perquè ja dic, és horrorós. Aquestes velles, sobretot aquestes dones d'edat que van amunt i avall, no saben quan a travessar i se't queden plantades al davant expressament perquè les matis. I escolteu, jo sóc una persona que no vull fer mal i, a més, hi ha un còdic de circulació, senyors, que és que si les mates, per molt velles que siguin, te les fan pagar per noves, i a mi no, veu? La meva dona se'm posa al costat i la tinc més esverada que ningú. Quan veu una vella d'aquestes: alerta, una vella! I un pessic. Un altre moment: alerta, aquest noi! I un altre pessic. Un altre: alerta, un gos! Hasta els gossos, és que m'espanta per tot. Una altra frenada. Escolteu, jo no puc, vaja, pateixo massa dels nervis. No pot ser de cap de les maneres, perquè és que, a més de tants pessics, ja tinc el braç que sembla un braç de gitano. L'altre dia vam fer l'ousadia, vam tenir l'ousadia d'anar-nos en cotxe a Palafrugell. Més ben dit, aquesta era la intenció, però ens vam quedar a fer nit amb un gat.
perquè era l'estiu i ja sabeu com està la carretera de la costa. Això sí, no vam gastar quasi bé ni 5 de gasolina. Ara ja sé el truco, és qüestió de posar-se a la fila, posar el punt mort i el de darrere ja et va donant copets i endavant. Escolteu, ni 5 cèntims de gasolina. Això de tenir cotxe és una gran avantatge. La prova és que uns amics nostres, per cert, són aquests nous rics, oi? Ja en tenen 5, un per cada fill. I ara n'ha demanat un per la dona que va fer feines, oi? Que els hi ha exigit 50 pessetes l'hora i uns 600. Escolteu, avui es posa així. El món estan exigents d'aquesta manera, aquestes dones. Bé, doncs aquesta gent que, per cert, són nous rics, ja dic, em deia aquest dia la dona de que es havien construït doncs, una torre amb 3 piscines. Aquesta jo la vaig dir, per què 3 piscines? Diu, miri, una per l'aigua freda, una altra per l'aigua calenta i una no hi posem aigua pels que no saben nedar. En fi, no, hi ha gent per tot. Bé, doncs aquesta gent ja en tenen 5 i, és clar, 5 fills, que per cert el marit no té gaire salut, oi? És clar, amb 5 fills no en té ningú de salut, oi? Doncs ells diuen que el cotxe és una solució i així es viuen tranquils. Bé, senyors, aquesta gent, ells són els primers que diuen, a pesar de tot, que no hi ha com tenir cotxe. I són una gent molt atents, perquè també me'n recordo d'un altre cas, aquest dia que vaig anar-los a saludar, oi? I a l'entrar al rebedor, la dona, que és aquesta complimentosa, i faci el favor, cobreixis, aquestes frases que es diuen per costum, oi? Cobreixis, facis el favor. Jo no deia res, oi? Faci el favor, home, cobreixis. I al final li vaig dir, escolti, si no li fa res, m'hauria de deixar el barret del seu marit, perquè jo he vingut sense, sap? És que la dona no li va fer cap gràcia, però vaig veure obligat. Bé, senyors, si vostès tenen cotxe ja saben el que són tots aquests inconvenients i tots aquests obstacles. Ai, Déu meu, els nostres avantpassats deien al pas que anem no sé on anirem a parar. Nosaltres aviat direm al pas que anem, senyors, no sé on anirem a aparcar.